But yeah, I need to now take this in. You should try to set it in the way to the camera station. Ha pubblicato una rivista europea. De hecho, la directiva marco del agua ya establece también una serie de grupos de la directiva de agua. Hem crescut de visitants i que, a més, si féssim un prorrateig entre el que són les hectàrees que té el parc en relació als visitants, som els d'Espanya, en diferència, els que té més bona ràtio. Nosaltres pràcticament crec que són uns 39 visitants per hectàrea, quan a lo millor hi ha altres parcs, com pugui ser Doñana, aquest any és 326, també és perquè té una gran extensió. El que em comentava el director del parc, Matías Rabassa, és que la gran diferència que tenim aquí és que la gent no se la fica dins un quarto i se li mostra el que hi ha dins el parc, sinó que aquí té la possibilitat de veure-ho directament, d'interaccionar en totes les espècies que hi ha. Molt de visitants. Aquestes petites que hi ha a la dreta són les que havien fet altres anys. Bueno, tenim àneres, agrons... Clar, això és millor que Doñana, perquè aquí hi ha de tot. I la veritat és que tractament de copinyes, perquè eren zones salabroses.